S'ha produït un accident i hi ha una persona atrapada. Es troba estable i, per tant, el sanitari pot treballar dins el cotxe mentre que els bombers obrin diferents vies per poder treure-la. I ho fan a contrarrellotge, ja que només tenen 20 minuts. La seguretat de la víctima és el més important, però també la dels mateixos bombers. Todos los cuidados van en relación a la víctima y que sufra lo menos posible. Cualquier parte del vehículo puede ser un peligro para nosotros mismos. Un botellín de airbag, un refuerzo estructural. Fins ara, enguany, els bombers del Consorci de València han rescatat prop de 100 persones en 97 accidents, una xifra superior a la de l'any passat. Però, d'altra banda, una xifra positiva. Estem aconseguint el reduir la resposta a l'arribada al punt de l'accident. Hem baixat en 3 minuts, ara està una mitjana de 11 minuts. Les jornades els ajuden a preparar-se per als casos reals, però per a salvar vides i facilitar el seu treball demanen que tota la població tinga uns coneixements bàsics. El pas, proteger, alertar i socorrer. Intentar proteger el que és la zona, que sabemos que hay vehículos que están por ahí circulando, ponernos el chaleco, ¿vale? Y a partir de ahí llamar al 112 y que se moviliza la gente que se necesite. I el més important, en cap cas s'ha de moure la víctima.